avui, aquí a Reus, doncs, aquest nou jutjat, que és el nou jutjat de primera instància en funcions de dret de família, adopcions, tuteles, incapacitats, que per tant és molt important i és una qüestió reclamada per totes les persones que intervenen a l'administració de justícia, en aquest cas a Reus. El Departament de Justícia, com deia, no para de fer allò que li toca fer, que és invertir, invertir en edificis, invertir en la creació d'aquests nous jutjats, que, com deia també, és l'acord al que va arribar el conseller Mundó, que són aquests nous 14 òrgans judicials que entre aquests anys 2018 i el 2019 nosaltres posarem en funcionament.